Vale, comencem per la premsa de Manuel Márquez. Preguntes, Gauri? Manolo, la setmana passada parlàvem de falta de consistència defensiva. Avui has intentat, almenys en l'ascensor que des de fora, situar ja massa al mig del camp imagino que evidentment per dotar l'equip de més consistència, no només o almenys resultat i joc que veus no ha funcionat, sinó que a més la part positiva de l'equip a les darreres jornades, que era l'aspecte ofensiu que es creava, que s'arribava, també ha fallat. Sí, també hem jugat contra el millor equip dels que hem jugat fins ara. La primera part comença igualada. Sembla que hem tret 2 corners al principi del partit. Ells també han tret un parell de corners, un corner nosaltres, un altre ells només començar el partit. Estava bastant igualat el partit. I en el 0-1, jo no sé si ha sigut un despeje o un passe orientat, no ho sé. Però es planta Jordi Sánchez davant del porter, sense cobertures, el porter clavat sota els pals, han fet un bon gol i a partir d'aquí fins al descans el Prat ha estat molt superior en tot. Més que en joc, en actitud, han estat molt per sobre nostra. Nosaltres ens hem vingut avall amb el 0-1 perquè és la mateixa història de cada diumenge i aquí ha estat, diguéssim, la primera part molt fluixa nostra i el Prat ha estat molt millor, a més és que té molt bon equip. Tens la sensació que el fet de que no s'acabin mai les incorporacions, que en les últimes 3 setmanes s'hagi incorporat 3 jugadors, que la plantilla no estigui del tot combinada, pesa? Sí, però com en el futbol tot ho pots fer servir d'excusa i a mi no m'agraden les excuses, no estarem dient això cada diumenge. Ho podria dir cada diumenge, ho podria dir. Fins que no trobem a l'equip i encara no l'hem trobat, l'equip no és consistent. Manu no ha fet una sola parada en tot el partit, Toni tampoc, però Manu no ha fet una sola parada en tot el partit. Llavors jo crec que hi ha hagut 4 xuts a porteria i han sigut 4 gols avui, perquè també és veritat que la segona part que hem millorat amb intensitat, jo diria que hem igualat el partit amb intensitat, ens hem trobat amb un gol, amb una jugada, un despiste defensiu d'ells, que el Kevin ha definit molt bé, però en aquest moment la moral és molt fràgil i a la següent jugada et fan el 1-2 i aquí jo diria que s'ha acabat el partit. Jo no vull buscar excuses més que el Prat ha merescut guanyar, ha sigut superior a nosaltres, continuo pensant que serà el campió de Lliga i a partir d'aquí nosaltres l'equip ha continuat treballant. Defensivament l'equip continua sent molt feble, toca tornar a treballar. Exactament què és el que ha estat aquesta setmana i què creus que ha fallat avui? No sé. Aquí hi ha algun periodista més veterano que sap que si per alguna cosa defineixen els equips és per l'ordre defensiu i per la consistència dels meus equips. És evident que aquí en el Sant Andreu no l'estem trobant i és evident que jo em poso el primer al davant de tot, la responsabilitat. Si la cosa no millora i no hi ha solucions, no és que no hi hagi solucions, que no es veu millora, doncs evidentment el problema el té l'entrenador, perquè per això li paguen el contracte a un entrenador, perquè millori aquestes coses. I la veritat és que vegada que ens arriben, però és que no pots dir que és un problema del Manu, és que el Manu poca cosa té a fer en els... Pots acusar potser que en el 0-1 podia haver estat una mica més avançat, potser sí, però és que no té res a fer, pràcticament no... Són situacions que el porter poca cosa té a fer, són molt clares i ens rematen amb molta facilitat, es planten davant nostre amb molta facilitat, no moltes vegades, però sí molt clares, no? Una altra vegada avui. És que faria la mateixa roda de premsa que a Terrassa, però potser, no sé, si dius alguna cosa que no toca, després sembla aquí que hagis dit alguna cosa extravagant i jo dic el que penso. I és que a l'equip defensivament, el treball defensiu, no el de defensa, defensivament no estem trobant el lloc i jo diria que avui ni el joc. Avui l'equip no ha jugat bé, jo penso que el Prat ha estat per sobre nostre. Por alusiones, no le veo la marca Manolo de este técnico. Puede ser.
Demasiadas facilidades. ¿Demasiado? Facilidades. Sí, pero... a ver, a mí no me gusta. O sea, en el fútbol, como decía Lillo, desde que existen los errores, ¿cómo era? Desde que existen las excusas ya no existen los errores o Sí, viceversa, ¿no? Entonces, yo aquí te podría hacer una disertación total. Hemos empezado tarde, hemos fichado bien, pero lo que quedaba en el mercado, buenos jugadores, pero todo esto hay que ensamblarlo. Bueno, yo recuerdo que la gente decíamos, tenemos muy buena defensa, sí, tenemos muy buena defensa, pero la defensa no es solamente la defensa, o sea, la defensa es todo el equipo. Hemos ido incorporando piezas muy poco a poco. El 7 de 9 del inicio yo lo dije, que menos mal, y recordaréis los que estabais aquí en rueda de prensa que no era un regalo, eran 2 regalos, pero que el equipo, igual que los ganaba, los podía haber perdido, y yo creo que excepto hoy, donde hemos jugado contra un equipo muy bueno, tanto en Tarrasa, Granollers creo que merecimos ganar, y aún gracias que salvamos un punto, y San Feliuel, sin hacer un gran partido, tuvimos nuestras ocasiones. Pues los partidos, estoy de acuerdo en lo que tú dices, porque son como un cara y cruz. Y ahora mismo estamos en la cruz. Al principio Liga nos salió cara y ahora mismo nos está saliendo cruz, ¿no? Porque estamos también jugando sobre contra... el Real Madrid, te lo pregunto a ti, con el empate y visto los precedentes, ¿no tenías la sensación de que podías remontar? Sí, pero el otro día en Tarrasa, cuando nos metieron el 2-0, nosotros desde el banquillo teníamos la sensación de que podíamos ganar ese partido. Ganar. Sí, pero también tenemos la sensación de que si nos hubiéramos puesto 2-2, puede ser que te metan el 3-2. Ya. Lo que pasa es que hoy ha sido tan rápido, digamos, el 1-1, y o sea, la euforia ha durado un minuto, ¿no? 1 minuto y medio. Y enseguida ha venido el 1-2 y nada, y la verdad es que hay que seguir trabajando, y porque si este aspecto no se mejora, es evidente que el equipo, un equipo que encaja tantos goles, evidentemente pues no va a hacer buena temporada. No és equip Gabriel. És lògic. Gabri. Hasta fins a quin punt tens la sensació o la preocupació per la defensa pot acabar perjudicant el que semblava que de moment funcionava més o menys bé, que era l'atac? Mira, no ho sé, però és evident que la preocupació ha d'existir-hi, perquè ara sí podríem dir no, saldremos adelante i tal, que segurament l'equip sortirà endavant, segurament, però és evident que un equip que al principi fins i tot era bastant espectacular el joc, no? D'anar a tornar, i partits macos, no? Com el Júpiter o com a Palamós, va acabar 0-0, un partit que podia haver acabat 1-3, 2-3, i realment, doncs bueno, el dia del Granollers vam fer 14 o 15 ocasions de gol, i encara, gràcies que vam salvar un punt en l'últim segon. I penso que, torno a repetir, excepte avui, on jo crec que ens hem trobat un equip superior, doncs l'equip ha competit més o menys en tots els partits. Possiblement avui, després de l'1-1, haguéssim d'haver, no sé, ara mateix tinc frases fetes però no sabem com fer-les, no? I és de l'1-1, doncs potser avui ho haguéssim d'haver signat, però no hem sabut, o no ho sabem fer o jo no sé transmetre com es fa. En l'anterior partit, com en aquest, has fet un comentari de si no funciona que canvi l'entrenador. A qui va dirigit aquest missatge? Creus que té poca paciència el públic, té poca paciència la directiva? No, jo vaig dir crec que 2 rodes de premsa que el públic era el millor que estava tenint el Sandreu. Jo el que vaig dir, clar, el que passa és que els mitjans, i jo ho entenc, a vegades jo soc... Després dieu que hi ha entrenadors que són avorrits, i clar, però és que al final s'ha de ser avorrit, perquè clar, jo després d'una pregunta on explico durant 3 o 4 minuts el procés, és a dir, vale, tal, no som consistents, no trobem això, no trobem a l'equip tal, no sé què, tal, i al final, si la cosa continua sense funcionar, jo no començo ara, aquesta va ser les meves frases a Terrassa, jo no començo ara, i el que fan els equips és treure l'entrenador i posar un altre nou a veure si la cosa millora. Però això és una cosa que passa en el futbol, no estic dient que s'hagi de canviar l'entrenador o no s'hagi de canviar l'entrenador, estic dient que un equip que encaixa 2 i 3 gols cada setmana, doncs algun problema ha de tenir. I ja sabem en el futbol on està la corda més fluixa, diguéssim.
Gauri. Si podem parlar de sorpresa entre cometes, ho dic perquè més o menys ho vas avançar fa 2 setmanes. Sí. Vial estava a la banqueta. Això vol dir, evidentment, que té fitxa i això vol dir que s'incorpora en plenitud de condicions a l'equip. Té fitxa, obligatòriament tenen fitxa els jugadors que tenen contracte de la temporada passada i que no han arribat a un acord per rescindir. Obligatòriament tenen fitxa. Llavors tu o comptes o no comptes amb ells. Quan la directiva ha solucionat els problemes amb ells, que aquí ja no em fico perquè no sóc més que un empleat del club, em diuen Llamas, puedes contar con él, el poso. Viale estava lesionat, no es podia comptar amb ell, ara Viale està ja en condicions. Bueno, no ho sé, és que no sé què dir-te. Igual juga al camp de l'Europa, que igual no va ni convocat, igual, no sé, és un jugador més de la plantilla. Ara en aquest moment la plantilla la formen 21 jugadors. El pes de Viale, Sí. i ho dic sobretot per la gent, tu mateix ho apuntaves fa 2 setmanes, que hi havia un rum-rum al seu voltant que potser pot influir a les decisions que prenguis a l'hora de posar-ho, o creus que... Manu Viale en forma és el millor central de la categoria amb molta diferència. Aquesta per mi és la frase. Manu Viale en forma, és el millor central de la categoria, sens dubte. Hem de trobar, hem de veure si està en forma. Ja us he donat el titular. Segurament un altre hagués dit qualsevol cosa. És un jugador més de la plantilla. Els que hem vist competir amb Manu Viale a tope, és un central segona B, però vamos, amb moltíssima diferència. Una altra cosa és que no va fer bona temporada l'any passat i que s'ha de recuperar el Viale d'abans. Si estem a temps o no estem a temps, no ho sé. Realment a l'equip no transmet bones sensacions de darrere, algun canvi s'ha de fer. Pot ser Viale o pot ser... Avui ho hem intentat amb Melo i la parella Aitor Llamas, tampoc ha funcionat. Estem intentant trobar solucions i de moment és evident que no les estem trobant. El fet que el pròxim partit sigui l'Europa és benzina per l'equip o és un mal moment perquè arribi aquest enfrontament clàssic? Jo penso que pràcticament tots els partits, jo abans ho deia ara en una entrevista que m'estaven fent en directe, jo crec que l'equip ara mateix necessita més un psicòleg que un entrenador. L'equip està, diguéssim que traient el partit d'avui, a mi no m'ha agradat el Sant Andreu avui, també perquè el rival era molt bo, però perquè avui no només no hem estat bé defensivament, sinó que jo crec que el gol ha estat una mica casualitat també, perquè ha sigut com s'ha trobat el Kevin de cop i volta sol allà davant del porter i ha definit molt bé, però no hem combinat ni hem fet les jugades que hem fet altres dies aquí a casa ni hem estat bé. Lo de l'Europa, no ho sé. Ara mateix jo sóc dels que penso que a la tercera divisió pots guanyar i perdre amb qualsevol. Jo si a mi m'haguessin dit que el Peralada aniria últim en aquesta jornada, jo no m'ho creuria, perquè el Peralada té molt bon equip i va últim. Crec que va últim en solitari, crec. O sigui, crec que porta 4 punts i els altres com a mínim porten 5. I llavors, és una tercera molt igualada i al partit de l'Europa Sant Andreu recorrirem al tópico, que les classificacions no serveixen de gaire. És tot? Perdó, parlaves del Prat, com l'has vist i si veus un Prat com a plantilla i com a equip diferent al que portaves tu l'any passat? Bueno, però l'he vist bé, encara que al Pedro no li agradi que li diguin, però és que és la veritat, és la millor plantilla de la tercera divisió, pràcticament doble en posicions, pràcticament cada canvi que fan encara milloren l'equip, o com a mínim té un gran potencial i a sobre les jugades, bueno, ja ho sabem, és un equip que té molts registres. Té ara sortida des de darrere, amb Aitor Lario, que avui no ha jugat, Oriol Ricarte, ara tenen molt bona Fede, el Barran, molt bones sortides de darrere i tenen jugadors per fer joc directe, amb Elagi, Sasha, Jordi Sánchez. I a més és un equip que quan no juga bé, doncs amb l'estratègia, com el dia del Manlleu, com el dia l'altre dia, on va ser? Ara no recordo. El dia de l'Europa, el partit 0-0 bastant igualat i sobre el partit. Llavors jo el veig amb un equip amb moltes possibilitats
i el veig més potent que el de l'any passat, sobretot quan aquest té més solucions que el que teníem la temporada passada. Ara sí? És tot? Molt bé, gràcies.